parar de fer soroll! Clar que sí, senyor. Ja no el molestaré mai més. Acabo d'heretar del meu tio Anaclet un meravellós ranxo que es troba a Amèrica. Me'n vaig a prendre possessió d'ell i allà em quedaré per a sempre. Un ranxo? Estimat amic, no sap com m'alegre per vostè. Molt bé, home, fantàstic. Suposa que podrem disfrutar junts d'eixa bicoca. Sempre que no fas alguna cosa que em moleste. No patisca. Faré el que puga per a complaure'l. Aire, esclau. Sí. Anem camí d'Orego, al meu ranxo d'Orego. Anem camí d'Orego. Corre, corre, cavallet, i no agarres tots els plors. Corre, corre, cavallet, i Oh, Josep! no sap cap de calle. Vol insinuar que cante malament? No, clar que no, Mortadelo. Senyor Mortadelo. Perdó, senyor Mortadelo. Això està bé. Ja m'agrada més. Ha dit res? Qui jo? No res. Ah, bé. Què passa? Què ha sigut això? No es quede parat. Vaig i mira què ha passat. Sí, senyor. Ara mateix, senyor. Ui, maleït siga, hem tornat a punxar, Filemó. Traga els pegats. Com vos demanes, senyor Mortadelo. Clar que sí. I ara, Filemó, tanquem els ulls. El ranxo està darrere d'eixa muntanyeta. Sí, tanquem els ulls. Ui, ai, que mal! Però, mestre, per què m'ha pegat? Per què li he pegat? Mire, així està. Fixes bé, eix és el seu ranxo. Per esta porqueria m'he gastat els estalvis de 3 anys en el viatge. Però ben volgut cap, jo no podia saber-ho. Que no podia saber-ho? Clar, vostè no sap mai res. No. És un imbècil, un talerot. Sí. Mire, este és el seu ranxo, pardalot. Però, mestre, ha de comprendre que jo no... Pare de dir bobades, entra i sabrem com està per dins. No, de cap manera, després de vostè. És una ordre. Li he dit que entre vostè primer i avisa'm si em tropés amb alguna cosa. Ui! Compte, mestre, que es trencarà el nas. M'agradaria saber qui ha deixat això així enmig. Lleve'l immediatament del meu davant! Sí, ja ho lleve del mig, ja ho lleve... Si això és un ranxo, on estan les vaques? No hi ha haver vaques, menjar escollat. Clar que sí, se les han menjades els collots. Qui ha dit això? Sergio. Ai! Espera! Vinga, Mortadelo, siga valent, investiga a veure si descobrim què és això. Investiguem. Ui. Això està ple de pols, mestre. Bufe, home. Ui. Un indi! És un indi! Ostres, clar. No dever pensar que ser Marlon Brando. Quines llumeneres que ser els rostres pàl·lids. Bé, ja n'hi ha prou. Deixes de bobades i conteste. Qui és vostè, Jo ser fill de bou agenollat i de lluna trencada. Bou s'enamorar de lluna i vaig néixer jo que per besar-li el front al meu pare el diuen romaní de la muntanyeta. Romaní de la muntanyeta, em sona. Au, vinga, deixa de fer rindi i explica'ns què vol dir això del collot i les vaques. Ser una fera espantosa. Si no vos n'aneu d'ací ara mateix, el collot vos devorarà com a les vaques. Mortadelo, hem d'atrapar eixe collot. Poses la disfressa de collot ayudole amorosament i quan s'acoste... Guantes? Vinga, ràpid!
Ah, mestre, mire. Mire. Au, mire, mestre, mire. Mire, quina cua, mire. Au. No, mestre, no! Sí! Això no pot fallar. Quan intenta agarrar el pernil es trencarà el tronc i caurà a l'abisme. I si no li caurà el pes, ho farem explotar la dinamita. Ja està, sí! El pes ha fallat. Fas explotar la dinamita. Allà va! Ostres! Ha fallat també, és increïble. Amb un bufit hi hauria prou per a tirar-lo a terra. Espera! Encara hem tingut sort que no ha explotat la dinamita, que si no... Això és vostre, no? Sí, gràcies. Que amable. Ah! Quan aparega, dispare. Sí, mestre. Ja el veig, ja està. Vinga, home, dispare, però apunte bé. Com vostè va. Un poc més a la dreta! Més a la dreta! S'ha fet mal, mestre? Que si m'he fet mal! Quan l'agarres sabrà el mal que m'he fet! Vinga! Vinga, sí! No s'escaparà! Paguen $10,000 qui capture Joe el disfresses. Escolta, romaní de la muntanyeta, saps què? No hem pogut capturar eixe coiot, ho lamente. Jo miro rostres paris marxar o passar-ho malament. Mire, mestre, què és este fil? Joe el disfresses! La mortadela ha sigut estupenda, veritat, recompenso? Mire, mestre, mire això. Allà s'ha deixat Joe la pell de coiot. Ens l'emportarem de record. És molt bonica, la podem usar de pelut. Ostres, sembla de veritat. La porta ja o què? Sí, però per on l'agarre? Per on l'ha d'agarrar? Per la cua, borinot! Ah, clar, per la cua, és el que jo deia, per la cua, és natural, clar. Este tio està mestre, per la cua, clar que sí. Ai, em fa cosquerelles, mestre. Volies alguna cosa, nanet?